Acabades les falles de 2013 és moment de fer un xicotet balanç i també de pensar en les de l'any pròxim, en les de 2014. La primera cosa que el grup municipal socialista vol, que els socialistes de València volem, és felicitar a tots els fallers i falleres per l'esforç que un any més han fet per a la projecció de la nostra ciutat en unes festes absolutament singulars, extraordinàries i que han portat a la nostra ciutat a molta gent vinguda de tot el món. En aquest sentit, sabem que són moments difícils per a moltes famílies i per a molta gent i és precisament l'esforç de tots aquests fallers els que ha contribuït a que molta gent vinguera i que evidentment se generara activitat econòmica en la nostra ciutat que en un moment especialment difícil. I per això us volem agrair a totes les comissions falleres, als fallers i falleres de València i aquest gran esforç que han fet al llarg dels dies fallers i al llarg de tot l'any previ a aquestes festes falleres de 2013. A banda d'això, volem assenyalar des dels socialistes de València que es tracta d'una festa absolutament fonamental, que les falles sí que són el gran esdeveniment de València en el qual tenim que fer els esforços i donar el reconeixement fonamental. Altres grans events se gasten moltes vegades molts diners sense resultats que tenen les falles i per això les falles han de tindre tot el recolzament de les institucions. Aquest any també ha sigut un temps en el que ens ha preocupat molt la pujada de l'IVA al 21%, no tan sols per les falles, sinó per a totes les activitats culturals. Una pujada de l'IVA que no té sentit, i no el té perquè en aquests moments tenim l'IVA cultural més alt de tota Europa. És un càstig precisament per als artistes, per als creadors, per al món de la cultura, que no té sentit. I evidentment els socialistes lluitarem, continuarem lluitant per a que se reduïsca aquesta taxa del 21% d'IVA, que és, des del punt de vista, injusta, excessiva i que evidentment està creant un gran problema a les expressions culturals valencianes. A més d'això, s'hem trobat algunes comissions falleres en unes inspeccions fiscals en un temps que no era lògic fer-les. És evident que tots tenim l'obligació de complir en Hisenda, però és evident també que tenim que demanar a les autoritats, al govern del senyor Rajoy, que siga sensible en una festa tan important com les falles i que faci les coses precisament en un moment en el que les falles, que estic segur que volen respondre, ho puguen fer en tota normalitat i no alterant el seu normal funcionament. Per altra banda, també s'han produït en alguns casos problemes en les llicències per a les activitats en les falles. Nosaltres creiem que és també molt important el que les falles de 2014 comencen ja avui i que els serveis de l'Ajuntament, els serveis municipals, estiguen preparant ja aquestes festes per a que pugui haver una consulta, pugui haver un diàleg entre els fallers, els veïns, per a que tot el món tinga un escenari previsible i que, per tant, en les festes de 2014 molts dels problemes que hi havia en aquestes llicències estalviem i tinguem unes festes cada vegada més segures i d'alguna manera en les que tots puguem gaudir d'aquestes festes sense cap tipus de problema, en tota seguretat i tranquil·litat. I per altra banda, voldria finalitzar recordant que els socialistes vàrem impulsar en el Congrés dels Diputats la declaració de les falles com a patrimoni immaterial de la humanitat de la UNESCO i a la nostra iniciativa es sumaren tots els grups polítics. I és un bon moment ara també, al fer balanç d'aquestes falles, el recordar la necessitat de que les institucions valencianes treballen activament per a que no se paralitzi aquest procés que iniciaren en el seu moment i que, evidentment, d'una vegada per totes, les falles que s'ho mereixen plenament siguen declarades patrimoni immaterial de la humanitat per part de la UNESCO.